Estem parlant dels escaldums. Dels escaldums, sí. Els caldums, que em pots dir també els colls i punys, un platillo de colls i punys. Després encara potser ho enredo més, però ara ja som ara que volem dir això dels colls i punys. Dels colls i punys. Mira, això ja ens ve, perquè sempre he dit una cosa. Una cosa és els termes polítics i com es configuren les fronteres, i l'altra són les fronteres culturals i quines són els seus orígens, no? I com a catalans tenim un referent, diguem-ne, més enllà dels Pirineus, que és Occitània, en aquest cas, i que, per tant, part de la seva cuina doncs, també l'hem rebut a nosaltres, per diverses onades migratòries, etc etc. Aleshores, ells tenen un plat que és l'alicuit. Els francesos en diuen en francès l'aligó, i aleshores l'alicuit i l'alicuit són els pedrers, les carcanades, les aletes d'ànec, etc. Sempre es fa amb aviram, això. Aleshores, ells, com que tenen una cuina més d'usar l'ànec com a aviram principal i, a més del seu greix com a manera de cuinar, com aquí, per exemple, doncs és el llard de porc o l'oli d'oliva, doncs ells el feien més amb això i nosaltres hem sigut més de fer-lo amb aviram, doncs, de, bàsicament, pollastre, sobretot pollastre, gall, gallina. A les illes, que se'n diuen escaldums, a més, i que té, és un plat que jo crec que encara té, es conserva més que aquí, ells en fan una variant on, a més del que són pròpiament aquests menuts, doncs hi afegeixen també mandonguilles, i poden afegir alguna verdura, i poden afegir patates. Els escaldums que jo us proposo avui són molt senzills. Si voleu afegir-hi també pedrers d'ànec, que a vegades a les pollaries i en els supermercats que en tenen, com que estan castellà, són mollejas de pato, no us confongueu després, però són pedrers, estan confitats, ja no heu de fer res més que només obrir aquell sobre o la llauneta, que són boníssims, per lo demés, extraordinaris. Si n'hi voleu afegir, n'hi afegiu. I si no, aneu a la pollaria i demaneu colls, pedrers, aletes de pollastre, que tot això ja us ho venen, d'un bon gènere, d'una bona bestiola. Sí, cosa que us serà més difícil de trobar, però si ho encarregueu, encara que sigui una per barba, que us aconsegueixin alguna pota de gallina. Les potes de gallina se'ls tallen les ungles senzillament, ja us ho donaran així, i vosaltres l'única cosa que heu de fer és escaldar-les amb aigua calenta, un minutet en allà, les traieu, i amb l'ajuda d'un drap les peleu per treure-li la pell. Que costa més de trobar una pota de gallina. Sí, costa més per aquesta gent de Brussel·les que no tenen més feina que prohibir coses, saps què vull dir-te? Però que és extraordinari, perquè les potes de gallina el que s'hi tenen és una gelatina natural formidable, extraordinària. De manera que quan tu l'has pelat i has tret la pell, que és un procediment, com t'he dit, d'escaldar i amb un drap treure-la, és molt senzill, després, quan les afegeixes en el guisat, deixa anar gelatina. I quan te les menges, només les has de xuclar. Saps que és una bogeria. Per això et dic que és un plat de menjar amb pitet i de llepar-te els dits, Aleshores, com el faríem? Perquè és molt fàcil, molt senzill de fer. Tu t'agafes el que t'he dit. Pedrers, les quantitats que tu vulguis, aletes, les quantitats que tu vulguis, alguna carcanada de pollastre, colls de pollastre, tot això té carn, tot això té vianda. Tots aquests menuts, tu t'agafes la teva cassola de guisar, oli d'oliva, sal pebrat, i a foc lent els vas enrossint, que vagin agafant color. A foc lent els vas enrossint, que vagin agafant color. I quan ha agafat una mica de color, tu els treus i els reserves. Procediment ben senzill. Què hi posarem allà dins? En proporció a la quantitat de pollastre que tingueu, doncs un parell de cebes, per exemple, sí, tampoc massa grans, però un parell de cebes. Com les tallarem? No massa fines, però tallades, No amb juliana, no ratllades, no triturades amb el pímer, en aquest cas, sinó tallades d'una manera una mica grollera, no que no aneu a concurs amb això. I, per tant, a dins aquell oli on hi heu sofregit tots els menuts de pollastre, doncs hi aneu sofregint tranquil·lament a foc molt lent la ceba. On hi afegireu també un granet d'all esclafat, amb clou i tot, i un o dos tomacons d'aquests de penjar. I aquests tomacons de penjar els deixeu en allà i quan es van estovant els aixafeu una miqueta, saps què vull dir-te? I es aniran integrant el sofregit i li aniran donant aquell color tan agradable i tan bo. Quan veieu que tot això, el foc, el control del foc és molt important, Quan veieu que tot allò ja va agafant aquell aire i que no se us torna la ceba, però agafa aquell color marronós, caigut, etc etc, doncs aleshores un bon raig de birranci aquí dins, deixeu que s'evapori i tots els escaldums una altra vegada cap a dins, tots els menuts. Els hi doneu unes voltes amb el sofregit i acabat. I poseu una mica de brou de pollastre, un brou de malalt d'aquests, ni tan sols que el cobreixi, un parell de dits en allà, tapeu, que vagi fent lentament, i dius, i quanta estona?
Escolta, potser mitja hora, tres quarts, que us quedarà tot tendríssim i tot molt ben guisat. Això us pot quedar una mica lleugerament líquid, no té per què, no té per què, perquè vosaltres al final hi fareu una picada. I amb què la fareu, aquesta picada? Doncs hi agafareu un trosset, no tot sencer, que us marcaria massa el gust, un trosset de fetge del pollastre. Aquest trosset de fetge de pollastre el salteu en una paella, el poseu o bé en el bol del mini-pímer o bé la mà de morter, com us agradi, i poseu un brot de julivert, poses quatre ametlles i una torradeta de pa, res més, una mica del brou de la cocció, tritureu ben triturat, i aquesta pasta la tireu a dins que faci els últims 4 minuts de xup-xup. I diu, escolti, aquí ara que estem a la tardor hi podem afegir 4 bolets. I tant, que podeu afegir 4 bolets. Vols afegir-hi 4 rovellons? Que ara n'hi comença a haver-hi una mica cars, per cert, però tireu-s'hi. Ara hi ha rovellons, hi ha ceps, hi ha rossinyols de pil. Us agrada els bolets? Per fer aquest platillo, tireu-n'hi un grapat. Tireu-n'hi un grapat i ja veureu que bo. I tot això que faci aquest últim xup-xup és molt senzill, és un plat molt fàcil de fer, i és extraordinari. I després d'això, ja et dic, tu menges amb intimitat, un teu vas de vi, un bon pa ben triat, suca pa, menja amb els dits i disfruta i veuràs quin plat.